El programa setmanal dedicat a l'esport base de diferents entitats esportives de les comarques d'Osona i el Moianès, el Moguts per la Base, s'ha desplaçat aquesta setmana a la Hípica de Malla per conèixer de primera mà el horseball, també per parlar amb el seu coordinador, en Gil Carbonés, sobre el club i els valors d'aquest esport. El horseball és bàsquet a cavall, tal com diu la paraula, i són equips de 6 persones, juguen 4 contra 4 dintre el camp, es poden fer tants canvis com l'entrenador vegi necessari, i hi ha una pilota amb nanses i dos canastes, i s'ha de canastar la pilota a la canasta, i una mica les normes bàsiques són s'han de fer 3 passes entre 3 jugadors diferents per poder fer gol, no es pot anar de cara contra els altres genets, cavall i cavall mai poden anar de cara, sempre han d'anar de costat, o amb un angle a menys de 90 graus. I bueno, és un esport d'equip, un esport de contacte, un esport on els nens s'ho passen molt bé. Durant el programa, el coordinador de la Hípica, en Gil Carbonés, explica la importància dels valors del horseball, ja que a banda dels valors intrínsecs d'aquest esport, també hi ha una part de cura de l'animal. Els valors del horseball, el treball en equip, sobretot, el competir amb un equip, el no ser egoista, el compartir i el ajudar els altres companys. Clar, i també hi ha el hàndicap que jugues amb un cavall, i és el que et deia abans, l'esforç, la constància del dia a dia, de preparar el teu cavall, de muntar-lo, de raspallar-lo, de tindre'l al dia. És el que dèiem, que no és com el futbol, que jo m'entreno jo i vaig el diumenge a jugar al partit. A banda, parlarem amb els nens i nenes de l'Hípica de Malla per conèixer les normes del horseball. Hi ha 3 tipus de falta. Hi ha la P1, la P2 i la P3. La P3 és la que no és des del mig camp, que no et fa... que no és gaire greu. La P2 és la que et fa com... que et pot fer mal. I la P1 és que et pots caure o et pots fer molt mal. Una falta que es consideraria P1 seria que quan algú va tirar i l'agafa del braç, doncs és P1 i es tira des de 5 metres sense defensa. Que una norma P3 és que, per exemple, si vols anar a recollir la pilota no pots parar perquè si no seria falta. El programa sencer dedicat a l'esport base de les comarques d'Osona i el Moianès es podrà veure aquest divendres a 9:15 del vespre i a 11:15 de la nit.